El passat divendres, per la vesprada, va visitar Alcanar amb motiu de les seues festes quinquenals la vicepresidenta de Societat Civil Catalana, Susana Beltrán, qui va atendre a Ràdio Llecona i TV1 al mateix peu de carrer, exactament al Pintor Fortuny, on tot just el seu veïnat estava realitzant una magnífica catifa amb les manises de l'ermita del Remei. Per tant teníem a Susana Beltrán a la ciutat més meridional de Catalunya i es dirigia cap a la ciutat més septentrional de la comunitat valenciana. I és que a Vinaròs tenia que fer una xerrada, però abans també ens va fer cinc cèntims de lo que estava veient pels carrers d'Alcanà i de la xerrada que tenia que fer a Vinaròs. Per tant, Beltrán això dia davant dels mitjans de comunicació. Eh, doncs una mica, mh, avui parlarem de la unió en la diversitat, no? És a dir, com eh, catalans, eh, espanyols, en general molt diferents, d'ideologies, de manera de fer, doncs eh, podem estar junts i fer un munt de coses eh, i compartir un objectiu que és, eh, per una banda, doncs estar en contra de la cessació, però també de tot aquest procés, no? I que, a més a més, tenim ganes de fer altres coses, no? I volem, volem parlar d'això amb, amb tots els espanyols. Sí dir, jo, jo crec que hi ha d'haver força gent cansada de, del procés en si mateix, no? de dir, bueno, ja tenim ganes de parlar d'altres coses, no? eh, perquè a més les, les vides de cada persona són diferents i cadascú té la seva problemàtica i arriba un moment que tot això té tal intensitat que la gent diu, prou, jo, jo tinc altres problemes, no? és, és lògic. Pues una mica parlarem de, dels llaços que uneixen els catalans amb els valencians, que hi poden haver trets distintius, però també hi ha trets comuns, i que millor també doncs, els pobles fronterers no?, de València i, i catalans doncs, tenen més punts de connexió que millor un poble eh, com el Canar amb, amb, un poble del nord de Catalunya. No? Aleshores, tot això s'ha de fomentar perquè tot això doncs, la gent també ho està demanant, no? està demanant Eh, eh, una mica doncs, que es reconegui no? aquest sentiment comú que, que tenim entre tots no? i que no, molta gent doncs, no només no està a favor de la independència sinó que a més a més està per, per mostrar que hi ha altres sentiments que, que volem que es vegin també. Oi, m'ha encantat! Jo no, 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 ho havia vist mai i, i bueno, pues, doncs, eh, tenir l'excusa no, de ser de Societat Civil Catalana per veure aquestes festes, no, que a més només es celebren cada cinc anys, doncs és un un luxe, és un luxe que a més agraeixo molt al poble de, del Canà, amb la qual cosa, doncs, eh, gràcies.